Coincidint amb el Dia Mundial de la Salut Mental, que se celebra el 10 d'octubre, Reus ha volgut acollir per primer cop el Mes de la Salut Mental. Cada dijous del mes d'octubre es faran activitats al Castell del Cambrer per combatre l'estigma i els prejudicis que la societat té vers els problemes de salut mental. Estem parlant d'estigma de la societat. I d'això va aquesta setmana. Tota la gent dels serveis i de les entitats que estan avui aquí treballen per ajudar les persones a fer el seu projecte de vida, a connectar amb la vida, que és el lema d'aquestes setmanes que vindran. Per iniciar el Mes de la Salut, aquesta tarda s'inaugurarà l'exposició Connecta amb la vida, una mostra de creacions de persones amb malalties mentals. Alhora es tractarà el tema de la prevenció del suïcidi a través d'una taula de discussió amb professionals de l'àmbit. Aquest any l'Organització Mundial de la Salut ha volgut posar èmfasi en aquesta problemàtica, cada vegada amb més persones afectades. Diuen els especialistes que cada 40 segons al món es suïcida una persona. 40 segons és molt poc temps. Són moltes persones. Diuen que és una de les causes principals de mort entre els joves de 15 a 29 anys. Una de les activitats programades per al Mes de la Salut a Reus és la caminada popular d'aquest diumenge en solidaritat a favor de l'Associació de Malalties Mentals Doctor Francesc Tosquelles.